Doncs, mira, jo feia molt de temps que tenia ganes de fer teatre, m'agrada molt, m'agrada la interpretació i doncs, sempre ha sigut una mica l'espinita que he tingut pendent. Doncs ara ja que em vaig prejubilar, vaig pensar doncs, que ara seria un bon moment per començar a fer-ho. No sé si serveix o no, doncs ara ja, avui algú em decidirà si en sé o no en sé. I la meva experiència doncs, ha estat molt bona perquè he conegut a gent molt maca.